Em dic Beatriz i avui us vinc a recomanar el llibre de Bruja Oscura, de Nora Roberts, que va d'una família de mags que estan als dies d'avui i fan màgia. I m'ha agradat molt perquè les descripcions dels llocs fan que et sentis molt dintre de la història i puguis imaginar-t'ho perfectament tot. I està la màgia i la família de mags està com que molt ben ajuntada amb la societat que tenim avui en dia.